En un moment de crisi econòmica, que és quan més necessàries són, s'endureixen els criteris acadèmics per accedir a les beques bàsiques, diguéssim, no beques d'excel·lència. I això ha deixat segurament molta gent fora de la universitat. Paulina, vols intervenir? Sí. Si no, la Vera m'ha demanat parlar. Digue'm. Bé, jo soc la portaveu del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, que abans hi ha hagut un petit error. Sí. I bé, a banda d'això, jo crec que la barrera que també ara hi ha, doncs, amb la nova reforma del 3+2, el problema és que la barrera ja passa de la universitat al màster. Sí. Perquè amb aquesta reforma doncs, es privatitza molt més la universitat i, a més, doncs, s'avança cap a un model d'universitat-empresa. Però el problema és que ara, amb la desvalorització que hi haurà d'aquests graus, doncs el màster serà pràcticament obligatori per tal de garantir la teva carrera professional i per tal de tenir una bona formació. I després, quan tu amb aquest grau doncs, ja no en tens suficient, doncs necessites el màster. I amb el màster, doncs, una de les grans diferències és que el cost econòmic és molt més elevat. I doncs ara l'estudiantat, a banda d'haver de pagar ja el grau, que ja hi ha uns preus bastant desorbitats, doncs a sobre el màster, que el cost econòmic puja considerablement. És a dir, per tenir una bona formació, ara doncs hi ha també la barrera del màster ja. Per primera... Doncs també volia posar esment en que és això que dèiem abans, que a banda de la matrícula, que hi ha bastants cèntims, doncs és el tema de la mobilitat, de l'allotjament i tot això. I encara que sí que hi ha algunes beques, doncs normalment l'estudiant ha de donar per avançat els diners i després li retorna el preu de la beca. És a dir, aquests diners els ha de tenir igualment, com en la matrícula. I no hi ha línies de préstecs... Prefereixo, a mi el que m'agradaria és que aquí pogués haver-hi una universitat doncs, gratuïta, amb un bon nivell, pública, de qualitat, antipatriarcal, però... I que per mi és aquest l'objectiu, i com a Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans és aquest el nostre objectiu, construir una educació així que sigui realment gratuïta i on hi pugui accedir tothom, és a dir, universal.